Com esteu? Què? Quantes sumes de 8 nombres senars heu trobat que sumin 20? N'hi havia 3 de fàcils, oi? Perquè com que ja havíem vist aquestes 3 i 20 és el doble de 10, en teníem prou en fer-les 2 vegades. Si teníem que 1 més 1 més 1 més 7 fan 10, podem dir que 1 més 1 més 1 més 1 més 1 més 1 més 7 fan 20. De la mateixa manera, 1 més 1 més 1 més 1 més 3 més 3 més 5 més 5 i 1 més 1 més 3 més 3 més 3 més 3 més 3 més 3. Però n'hi havia força més. Concretament, n'hi havia 8 més. Les heu trobades totes? Atureu el vídeo i comproveu. Les altres maneres que teníem de sumar 20 amb 8 nombres senars són aquestes. Atureu el vídeo i comproveu que les tingueu totes. Per acabar, us proposem un nou repte. A veure si descobriu de quantes maneres podem sumar 20 si en comptes de fer servir 8 nombres senars en fem servir només 4. Penseu-les, anoteu-les i al proper vídeo en parlem. A reveure!